Connexió telefònica amb la Tamara González. Ella és una ciutadana que viu a Sallent i ha emprès una iniciativa per ajudar al poble valencià. Tamara, bon dia. Bon dia. Doncs mira, estem justament a la plaça del poble, de l'església, la plaça principal, i bueno, ens hem posat amb 4 o 5 persones més a recollir tot el que la gent ens vulgui donar, i el meu home, que és camioner, doncs ho baixarà. Ah, molt bé. Molt bé, Ho baixarà quan puguem. Quins productes es requereixen de primera necessitat? El que més ens estan demanant, perquè una de les noies que ens ajuda és valenciana i té família allà, Sí. El que més ens demanen és botes d'aigua, són pales, mascaretes, guants. Ara mateix és el que més fa falta, a part de menjar, per suposat. Quins punts de recollida estan habilitats allà a Sallent? A Sallent ara mateix som a la plaça, però després hi ha 4 establiments que també ens ajuden. Un és el local, és una botiga de roba, l'altre és el Go Idiomes, que és un establiment que fan idiomes. Llavors hi ha un bar, que és el Trampolí, i tenim un altre punt, que és també una botiga, que és l'Amadeu. Fem resum, doncs, si tu ets la Tamara González, has iniciat una recollida d'aliments, roba i medicaments, tant per persones com animals, davant el motiu del que s'està emetent aquesta edició especial, la Gota Freda de València. Què es necessiten? Doncs productes de primera necessitat, bolquers, xampú, sabó o tovalloletes. També aliments de llarga durada, aigua potable, pales, galledes, mantes, sacs de dormir o roba en bon estat. Sobretot perquè ens estan escoltant a Ràdio Sallent a les 7 de la tarda. Els punts de recollida són el Trampolí, el local Amadeu o Go Idiomes. Repeteixo, el Trampolí, el local Amadeu o Go Idiomes. Crec que ho he dit tot? Sí, doncs, sí, superbé. Tamara González, gràcies per aquesta iniciativa pròpia. Tota la sort del món. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.